En Aún Más Barato queremos que nos digas qué diferencia hay entre esta lavadora y esta otra. ¡Exacto! La única diferencia es su precio. Ahorra comprando electrodomésticos de calidad directamente de fábrica. Ven a conocer nuestra tienda en la calle Almería 157. Aún más barato. Si pagas más por lo mismo, es porque quieres. Ahora también estamos en el Centro Comercial Eroski. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Aquí! Ho vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. A les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava. Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio. Espai patrocinat per... Renault, Grup Auser, Izquierda de César. Benvinguts a una altra edició d'aquest seguit de programes que Canal Terrassa Vallès està dedicant a fer un seguiment del Festival de Jazz de Terrassa. Avui parlarem de forma monogràfica del Pícnic Jazz al Parc de Vallparadís, que s'ha convertit en una de les manifestacions jazzístiques més multitudinàries d'Europa. I ajuda, a banda de la proposta artística, tot un conjunt d'activitats complementàries, com ara la Fira del Disc o diversos serveis de restauració, a banda, com és natural, del mateix parc que ja constitueix un bon al·licient. Per cert, que el Pícnic Jazz ha canviat d'emplaçament per ubicar-se al torrent de la Font d'en Sagrera. Això ha permès un important estalvi de diners i alhora ha millorat la visibilitat dels concerts. Com ja és tradició, el tret de sortida el va donar la Locomotora Negra, una swing machine amb 40 anys de trajectòria, 40 anys dedicats a recrear la música de les grans orquestres de la història del jazz, com les de Duke Ellington i Count Basie. Yeah.
vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. A les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat. D'aquí? Em sembla que nevava. Sí, això. Estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio. Coneixes la pastisseria? Segur que sí. Però has provat la gran varietat dels seus pastissos? Potser no. No et conformis sempre amb el mateix sabor. I els plats per emportar? Experimenta el plaer d'uns plats innovadors. Tria el teu menú diari per menjar-lo a casa o a la pastisseria. Molt més que una pastisseria. Un món de sensacions. Passa la ITV sense sorpreses. Top Gear Classics. Som dels primers tallers a Terrassa que tenim la màquina del test ITV. Només per 19,90 € la passaràs. També venda, restauració i manteniment de cotxes clàssics, mecànica en general i col·locació d'enganxaments per a remolcs des de 250 €. Els preus més baixos de Catalunya. Distribuïdor oficial de la marca Split. Top Gear Classics. Carrer Catalunya 97 de Terrassa. Darrere l'estació del Nord. Demana cita prèvia al telèfon 93 736 47 50. Si necessites demanar un crèdit, no ho dubtis. Has d'anar a Crèdit Terrassa. Des de l'any 1948, Crèdit Terrassa està al vostre servei per finançar i oferir crèdits de forma immediata amb un tracte familiar i directe. Estem a la plaça Vella, 13 de Terrassa, i a Sabadell, al carrer Advocat Cirera, 18. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. Ara també ens trobaràs al Centre Comercial Eroski. Per als concerts a l'aire lliure, el festival programa concerts de jazz popular susceptibles d'agradar a un públic el més ampli possible. És una estratègia que respon clarament a una de les principals finalitats del certamen, que és divulgar aquesta música. En aquesta línia, un altre dels concerts del Pinic Jazz d'aquest any és el que van protagonitzar Andrea Motis i Joan Chamorro. Amb només 17 anys, Motis s'ha convertit en una sensació del jazz català, i no només per la seva joventut, sinó també per la maduresa artística que mostra. El Parc de Vallparadís hi va actuar acompanyada del seu mentor i gran company d'escenaris, Joan Chamorro.
I la cloenda del Picnic Jazz d'aquest any va anar a càrrec de Bullfrog, un grup de nova formació liderat pel guitarrista Agustí Mas i que reuneix a dues generacions d'amants del rock i del blues. Combinen composicions pròpies amb temes clàssics de gent com Muddy Waters, Led Zeppelin o Jimi Hendrix. La seva característica més curiosa és que hi toquen dues bateries a la vegada i el resultat és certament espectacular. Thank you.
gràcies. Bé, doncs fins aquí aquest programa que hem volgut dedicar a reviure alguns dels millors moments del Pícnic Jazz. Una jornada que més enllà del seu caràcter artístic ha esdevingut una veritable festa cívica que atrau cada any afeccionats de tot Catalunya. Gràcies per la vostra atenció. Espai patrocinat per Renault, Grup Auser, Izquierda Gacesa. Aquí! Ho vaig veure fa 6 mesos, just aquí. Era dilluns, a les 9 del matí. No, a les 9 i 10. Sortíem d'un concert. És veritat, d'aquí. Em sembla que nevava. Sí, això, estava nevant. Sempre te'n recordaràs de la primera vegada que el vas veure. Nou Renault Clio.